Moltes gràcies. Ara s'adreçarà a tots vosaltres Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Bon dia. És que sí, però m'agrada més estar més a la vora de vosaltres. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia. Abans de res, deixeu-me agrair als companys i companyes de Sant Quirze del Vallès que hagin preparat aquest acte. També vull agrair a l'Ajuntament que ens hagi rebut. I no patiu, que faré un parlament curt perquè ja sé que esteu aguantant aquí el sol i per tant no patiu, que l'important ho viurem d'aquí dos dies. En aquests moments el nostre país està vivint una de les èpoques més tristes, difícils i humiliants de la nostra història recent. Catalunya serà rescatada per un estat que durant tants de temps ens ha estat expoliant. Hem hagut de sentir que ens deixaran diners, uns diners que són nostres, que abans ens han pres. Hem hagut de sentir que Espanya ens ajudarà, com si nosaltres fóssim uns eixelebrats que estirem més el braç que la màniga. Quan aquí els únics malversadors són ells. Ells ens prenen els nostres diners i els malversen. I hem hagut de sentir que Catalunya demana i Extremadura paga. Fins aquí podíem arribar. Fins aquí podíem arribar. Tots sabem que si Catalunya no fos espoliada, ningú no ens hauria d'ajudar. Tots sabem que si Catalunya fos independent, ningú no ens hauria d'ajudar. Què esperem, doncs? Què espera, doncs, el nostre govern per començar a treballar per la independència? Què espera? Catalunya no pot esperar més. No podem esperar més. Ara és l'hora. Ara és l'hora de decidir. Ara és l'hora de decidir quin futur volem per al nostre país. Quin futur volem? Volem continuar formant part d'un estat que ens menysté, ens humilia, ens explota i se'n riu de les nostres aspiracions nacionals? O volem tenir un estat propi que defensi els nostres interessos, la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat? Volem continuar sent catalans, sí o no? Sí! Doncs si volem continuar sent catalans, necessitem un estat propi. I això ho demostrarem d'aquí dos dies. Viurem la diada històrica més important de les nostres vides. Serà l'inici de la construcció nacional. No penseu que l'endemà, 12 de setembre, estarà tot fet, ja us ho han dit. L'11 de setembre clourem la marxa cap a la independència. I el 12 iniciarem la construcció nacional. Tots a treballar, ja sé que heu treballat molt, tots hem treballat molt, però això no s'atura, companys. El dia 11 demostrarem al govern català que estem decidits a aconseguir la independència. Cal que el nostre govern, Catalunya i el món sàpiga que res ni ningú no ens aturarà. Volem la independència, ho mostrarem. I necessitem que el nostre govern i el nostre Parlament faci un pas endavant, faci un gest, ens digui que està decidit a treballar amb nosaltres. Això necessitem. Per això necessitem que aquesta diada tothom estigui a Barcelona. Tothom. Tothom que estigui convençut que Catalunya té dret a viure, que no ha de desaparèixer, que volem mantenir la nostra llengua i la nostra identitat, hem de ser a Barcelona. Hem de mostrar al nostre govern que tindrà el nostre suport si treballa per la independència, que ara és l'hora. I com us he dit, a continuació haurem de treballar per aconseguir fer el referèndum, per aconseguir fer la majoria social. Hem d'arribar a totes aquelles persones que encara no són independentistes. El dia 11 ens aplegarem tots els que ho som. I som molts, però encara n'hem de ser més, perquè quan fem el referèndum no hem de fallar. Ha de sortir a la primera. I per això hem de convèncer aquella gent que encara no són independentistes, però que ho poden ser si els garantim que el nostre projecte és un projecte just, solidari i que els garanteix una vida millor. Els hem d'explicar que el nostre projecte compta amb tothom, que en aquest país és català qui vol ser-ne, comptem amb tots. El nostre projecte no exclou a ningú. Per ser català no cal renunciar a res, a res. Per nosaltres ser català és sumar, sumar i sumar. No demanarem a ningú
a ningú que renunciï a la seva identitat personal. Cadascú pot tenir la seva identitat, però cal que respectin la nostra identitat col·lectiva com a poble. Això és el que els demanarem i se'ls ha de dir. Perquè en aquest país parlin la llengua que parlin i se senten com se sentin, a tots ens maltracten per igual. A tots els maltracten per igual. No és una qüestió de llengües. Hi ha molts catalans que parlen català i que no són independentistes, que treballen perquè no siguem independents. I en canvi, hi ha molts catalans que parlen castellà, o que parlen àrab, o que parlen anglès, i que sí que treballen per la independència d'aquest país. Per tant, la independència no és una qüestió de llengües. És una qüestió de futur. És una qüestió de futur. Cadascú es pot sentir com vulgui, però que tots desitgem tots, i aquestes persones també, és una vida millor per a nosaltres i per als nostres fills. I per tant, els ho hem d'explicar. Els ho hem d'explicar. Hem d'explicar que comptem amb ells, que ells també formen part d'aquest país, que en aquest país hi cabem tots i que tots junts ho aconseguirem. Per tant, també hem de començar a treballar perquè aquesta majoria social sigui prou sòlida i quan fem el referèndum ningú controli, malgrat que sabem que Espanya estarà en contra. Ho sabem. I també sabem que hi ha molts catalans que no els convencerem. Però si estem units, treballem junts, amb el nostre govern ens en sortirem. Per això nosaltres treballem amb l'Associació de Municipis per la Independència i volem que el nostre govern comenci a treballar ja de manera que no ningú tingui cap dubte. I ara també aprofito per dir-vos una cosa. Ja sé que vosaltres la sabeu, ja ho sé, però us la vull dir. La manifestació de l'11 de setembre és una manifestació per la independència. Per la independència. El lema és inconfundible. Catalunya, nou estat d'Europa. Aquí no hi ha cap ambigüitat possible. Tots ho sabem. Nosaltres, Catalunya, el govern, el món. Si algú que no és independentista vol venir amb aquesta manifestació, és el seu problema, no és el nostre. És el seu problema, no és el nostre. És ell o ella qui ho ha d'explicar, no nosaltres. No ens n'hem de preocupar, no ens n'hem de preocupar. A nosaltres només ens ha de preocupar el nostre objectiu, que és aconseguir la independència. I per això us demano que a partir d'ara ja actuem sempre com a persones lliures. Que actuem sempre com un poble vencedor. Perquè cada cop que actuem com a persones lliures estem fent un pas endavant per la independència del nostre país. I no podem dir, no podem dir la independència no ens la donaran. És clar que no ens la donaran. La independència l'haurem de guanyar, perquè la independència es guanya. I això és el que hem de fer, guanyar la independència. I també sabem que no ens sortirà de Catalunya perquè tots junts, anem a demostrar al nostre govern que volem la independència, que volem que estigui al capdavant d'aquest procés perquè el poble no pot esperar més. Farem una manifestació multitudinària, pacífica i unitària, que ha de ser l'exemple d'Europa i del món. Tothom ens ha de veure units, tots una sola veu. Hem de demostrar que el poble ja està preparat, que només necessitem que els polítics també ho estiguin. Aquest és el nostre objectiu. Us encoratjo a tots perquè hem de continuar treballant. Això incloem la primera etapa de manera gloriosa, però a partir d'aquí haurem de continuar, ja us ho he dit. Però no patiu, no patiu, que ho aconseguirem més aviat del que ens pensem i que no s'encantin els escocesos, que encara els passarem al davant. Per tant, no patiu. Independència! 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 I ara, ja per acabar, perquè tots tenim calor, jo tinc una set horrorosa, us volia dir una cosa. Mireu, hem de fer una independència encara amable. Hem de deixar de fer-nos les víctimes, perquè ningú no s'ajunta a gent amb projectes doncs, de gent victimista, trista, amargada. Nosaltres
hem de ser gent feliç, contenta. S'ha acabat això del català emprenyat. Hem de ser el català feliç. Per què? Perquè nosaltres sabem, tots sabem que el futur serà millor. Ho sabem. I això molts pobles no ho saben. Entre tots construirem un estat millor. Tindrem un futur millor. I això, només això, ja és motiu d'alegria. Però encara més ho és que nosaltres serem uns privilegiats. Perquè d'independentistes n'hi ha hagut sempre. L'endemà de l'11 de setembre de 1714 ja hi havia gent que com nosaltres lluitava per la independència d'aquest país. I molts van morir. Van viure, van morir sense poder dir que eren catalans, que tenien un himne, que tenien una bandera, que parlaven una llengua. Nosaltres aconseguirem fer aquest somni realitat, el somni de tants abans passats nostres. Per tant, hem de ser feliços, perquè viurem millor i perquè som uns privilegiats. Perquè nosaltres aconseguirem el somni més gran de tot poble, aconseguir la nostra llibertat. També us volia dir, faig una crida a l'autoestima col·lectiva, a tot el poble de Catalunya. Com va dir el Pau Casals l'any 1963 a l'ONU, nosaltres som un poble que al segle X, quan no hi havia cap dels estats d'Europa, ja parlàvem de pau. Som un poble que vam tenir el primer parlament del món. Tenim una llengua mil·lenària que ha sobreviscut malgrat tenir dos estats en contra. I això només és pel nostre esforç, la nostra tenacitat i el nostre coratge. Ens hem de sentir orgullosos. I aquest mateix coratge que hem tingut per aguantar la llengua fins ara, per aguantar la nostra identitat, us el demano per continuar treballant per la independència. Us el demano perquè a partir del dia 12 iniciem aquest camí de construcció nacional que sabem que serà difícil, que caldran esforços, però que l'aconseguirem. I junts arribarem, tocarem la glòria i farem que l'estrella de la nostra bandera es vegi des del cel. I ara deixeu-me acabar amb una dita de Jean Cocteau, ara de veritat, amb una dita de Jean Cocteau que va dir: ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. Nosaltres ho farem realitat. Visca Catalunya! Visca!